per reunir-nos, per retrobar-nos, per celebrar-nos. I ho fem precisament a la Casa de la Paraula, aquest indret especial on la Fundació Baleària desenvolupa activitats tan necessàries com la d'avui. Des de la Magma també defenem l'oxigenació de les nostres lletres per mitjà dels viatges, de l'obertura de mires, de la suma d'experiències i veus. I avui, aquesta passarel·la de versos entre Eivissa, Formentera i el País Valencià torna a estendre's Mediterrani endins. Gràcies per acompanyar-nos. I comencem amb el que és aquesta desfilada de veus poètiques, de veus creatives, i el primer que escoltarem serà a Carles Fabregat. Ell és nascut a Barcelona però viu a Eivissa des de l'any 85 i ja el vam tindre l'any passat, així que és el seu torn per obrir aquest encontre de veus i de poetes del Mediterrani.